Bonjour l'UCM. La capsule d'avui va te permettre de trobar de fraccions égales ou de saber si dues fraccions són égales. Mas de fraccions égales, qu'est-ce que juste? Un exemple per comprendre millor. Aquí, tres unitats idèntiques. La première és retallada en dos et ne prenem un tros. Venem de representar 1 sus 2 ou un mietge. La segunda és retallada en 4 et ne prenem dos trosses. Venem donc de representar 2 quarts. La tresena és retallada en 10 et prenem 5 trosses. Venem donc de representar 5 sus 10 ou 5 desens. En realitat, dins aquelles tres unitats, avem pres la mateixa quantitat. Aquí avem pres a cada cop la meitat. Ce que significa tot simplement que aquelles tres fraccions són idèntiques ou són égales. Observem ara così se passa sans la representació. Entre un mietge et 2 quarts, avem en fait multiplicat le numerator et le denominator pel mateix nombre. Aquí avem multiplicat per 2. Entre un mietge et 5 desens, avem tot multiplicat per 5, encara pel mateix nombre. En faig, per haver de fraccions égales, cal tot multiplicar pel mateix nombre. E per saber si dues fraccions són égales, cal verificar que avem multiplicat el numerator et el denominator pel mateix nombre. Et donc, hi pot haver un munt de solucions. Podem imaginar com 4, donc podem passar de 1 mietge a 4 vuitens. Ou podem també trobar 3 siesens en fent com 3. Et plus hi ha pla d'autres solucions. Aquí, simple, no? Ara, si capable de trobar des fraccions égales ou de saber si une fraction est égale à une autre. Adiciats!